Cada got blau representa els 200 embassaments que hi ha actualment a la Conca de l'Ebre i els 52 gots rojos els que planeja construir el nou Pacte Nacional de l'Aigua del PP. Amb aquesta performance, la Plataforma de Defensa de l'Ebre va commemorar a Tortosa el Dia Mundial de l'Aigua, dedicat enguany a la lluita contra la sequera. Per la PD, l'augment de regadius que planeja el govern espanyol agreujarà la situació. Cada vegada que s'estan ficant noves hectàrees de regadiu, el que estem fent és agreujar el problema de l'escassetat, perquè tenim noves demandes que faran que cada vegada, quan tinguéssim realment una sequera climatològica, se consumisquen els recursos abans i més prontes se genera aquest problema d'escassetat. Això també suposarà menys aigua per assolir els cabals ecològics necessaris per la supervivència del Delta de l'Ebre. Per la Plataforma és una reedició del Pla Hidrològic d'Aznar que evita usar la paraula transvasaments. És el mateix pla d'infraestructures que van proposar a l'any 2000 el govern del senyor Aznar i que va costar una revolta social en aquest territori. Este Pacte Nacional de l'Aigua no tindrà acord social, no tindrà consens. Tots els grups municipals de l'Ajuntament, excepte el PP, van donar suport a la concentració i a mobilitzar-se contra qualsevol intent de transvasament. Davant d'aquestes noves amenaces que ens tornen a vindre de Madrid, des de l'Ajuntament de Tortosa, i estic convençuda que hi haurà una altra vegada unanimitat, continuarem defensant el riu Ebre per tal de que ningú pugui transferir-lo ni ningú ho pugui utilitzar. En contra del Pacte Nacional de l'Aigua també s'alcen moviments socials d'altres conques hidrogràfiques, com la del Tajo, que s'han organitzat a través de l'Acuerdo Social por el Agua, presentat ahir a Madrid.